dia. Com va? Presentem el programa Visitant. Avui parlarem de Menorca, una illa que forma part de les Illes Balears. On són les Illes Balears? estan situades al mar Mediterrani, a l'est de la península Ibèrica. A més, Menorca és una illa més petita que Mallorca. Actualment es pot anar fàcilment a la illa amb avió o també en vaixell. Sí, amb molts preus. A més, podem anar a escoltar a les illes. Hi ha una cosa interessant a Menorca? Sí, es poden visitar diferents espais naturals, platges, cales i muntanyes. Sobretot Cala Morell, Cala Grandana i les muntanyes de Tona. Sí, teniu raó, però on es pot quedar a vivir els nostres espectadors si venen a Menorca? Hi ha l'hotel Cala Llouna, que té 4 estrelles. Però si voleu un hotel més barat, podeu anar a Safoca, que té 3 estrelles. Quins plats típics hi ha a Menorca? Els plats més típics de Menorca són la caldereta i tot tipus de peix i marisc. No t'oblidis d'ensaïmada. Es podríeu dir a quina època podem visitar Menorca? La millor època per visitar Menorca són juny i juliol. Per què? Perquè el 24 de juny hi ha la festa de Sant Joan i el tercer cap de setmana de juliol les festes de Mercadal. Bé, ja hem acabat el programa. En efecte, Cristian i Lluís, esperem que us hagi estat útil la informació que us hem donat. Ens veiem la setmana que ve i recordeu que tornarem en una altra ciutat. Adeu.